Bé, ja fa un temps el Servei Català de la Salut ens va informar que necessitava ampliar el centre d'atenció primària de Sant Miquel i ens va demanar ajuda per veure com podíem fer això, si ampliant el local actual, si buscant un local més de lloguer o algun altre tipus. I finalment, després d'haver-ho estudiat, hem identificat dues parcel·les en el barri de Sant Miquel que són molt properes a la plaça i jo diria que bastant properes a l'actual centre d'atenció primària, que podem donar-li aquesta utilitat. Estan concretament al carrer Rei Martí Lomà número 10 i al carrer Abat Recimier número 32. De comú acord amb el propietari d'aquestes parcel·les, avui proposem aquesta modificació del POUM per tal de donar-hi un ús més. Continuem amb els mateixos usos que tenen fins avui, però hi donaríem un altre, ampliaríem l'ús d'aquestes dues parcel·les per tal de poder-hi ubicar en el seu moment aquest centre d'atenció primària. També val a dir que amb la propietat, un cop que hem fet tot aquest tràmit, també hem arribat a un acord per poder-la adquirir a través del que fem habitualment amb tots els propietaris que tenen una afectació, que és de manera acordada poder adquirir aquesta propietat, aquestes parcel·les. Per tant, el que proposem avui és aprovar inicialment aquesta modificació del POUM, la número 46. Moltes gràcies, senyor Xavier García. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Dir que per nosaltres aquesta és una molt bona notícia, que hi votarem a favor, i diem que és bona notícia en primer lloc pels usuaris, perquè el consultori actual té una insuficiència d'espai i que afecta els usuaris, evidentment, però també els professionals que hi treballen. Per tant, aquesta millora ens sembla magnífica. Sobretot pel que deia l'expedient, també la projecció que es fa d'usuaris d'aquest nou servei cap a 15.000 habitants, per tant, positiu. I és positiu també, al nostre entendre, pels veïns de Sant Miquel. Aquest és un servei que ajuda a millorar el barri en el seu conjunt, també que no es perd ni s'altera les previsions de construcció d'habitatge de protecció oficial, i només dir que ens agradaria sentir més notícies com aquesta a tot Olot, però sobretot al barri de Sant Miquel o al barri antic, perquè ajuda, diguéssim, a solventar problemes que s'expressen en aquest lloc. Gràcies. Moltes gràcies, senyor García. Senyora Anna Descals, endavant. Res, també des de la CUP dir que és una bona notícia que l'àrea bàsica de Sant Miquel, l'àrea bàsica nord, pugui tenir més espai, perquè realment faltava, i que s'hagi pogut mantenir en el mateix barri on ja estava ubicada en el principi. Per tant, felicitats. Moltes gràcies, senyor Quintana. Endavant. Sí, moltes gràcies. Sí, nosaltres, òbviament, votem a favor i estem també molt contents. Primer, posar una cosa de l'alcalde, que això és un compromís del govern de la Generalitat, del govern de Junts pel Sí i del conseller Comín, que va fer, com va dir la ciutat, ho va a dir públicament, si vol dir que això la cosa camina, tenem nosaltres, i ens n'alegra. Coincidim molt que l'ubicació sí que és important, entenc que també que el moviment aquest és per buscar una ubicació que fos més adequada, pensant per tota la gent que està afectada i pel barri, o sigui, això, tot això perfecte. Volia aprofitar per fer una petita reflexió al fet de, en aquest cas, quan fem modificacions puntuals del POUM, no sé si serviria, no per fer modificacions, sinó per a vegades acabar-nos de mirar el POUM a nivell de barris. Per exemple, en el barri de Sant Miquel, és veritat que, ja fa molts anys, és veritat que la ciutat d'Olot, quan es va plantejar el vial Sant Jordi, semblava que les Tries havia de ser una entrada a la ciutat, i ara les coses han canviat, i quan tinguem la variant, aquesta visió, aquest dibuix de la ciutat és diferent. Potser sí, aprofitant que fem modificacions, ens podíem mirar una mica al POUM, encara que fos per barris, per veure si podem fer alguna cosa més, perquè en aquell moment ningú va pensar segurament que a la zona aquesta més del barri havia d'haver alguna reserva d'espai públic per equipaments, o en aquest cas quan es fa a Sant Miquel o quan s'ha fet ara amb el barri del Morrot. Doncs aprofitar que ja que hi entrem, doncs, per si alguna cosa més de previsió de coses que queden sueltes o d'alguna cosa que tinguem previsió, doncs, que puguem fer una visió més, potser per barris,
però per mirar doncs, quines previsions de futur o de creixement de la ciutat. Però aconsegueixo que votarem a favor. Només per una precisió històrica. Qui va definir que hi havia d'anar-hi una àrea bàsica que en van dir Nou Bon Nord va ser el govern que en aquell moment presidia en Lluís Sagrés, la van situar a les Tries, i com que no es podia començar immediatament a construir-ho, va ser pel que es va llogar aquest local, i una mica nosaltres hem seguit en aquesta línia, de dir, la petició neix sobretot dels, no tant dels usuaris, sinó dels professionals i de la direcció de l'àrea bàsica de tot Olot, del que seria l'Institut Català de la Salut a Olot, les àrees bàsiques de l'Institut Català de la Salut, on se'ns demana que necessiten més espai, que fins i tot l'àrea bàsica que tenim aquí al Pont de Ferro està sobresaturada, que necessitem més espai perquè necessitem també la possibilitat de fer determinades proves complementàries i que el creixement en aquí està pràcticament limitat i que la solució seria l'àrea bàsica de Sant Miquel. I entrem en contacte amb el propietari per intentar doncs, desdoblar-ho en el lloc on estan, té com si un altre espai bessó al costat perquè fos ja immediat. I en això també he de dir l'excel·lent acollida que fan des de la conselleria, és veritat. Ve el conseller Cull Comín, ve el director del Servei Català de la Salut, ja em sortirà el nom, ve el director del Servei Català de la Salut aquí i es comprometen a que si logrem que el local del costat, David Elvira, amb el senyor David Elvira, que si el local del costat està en condicions, que ells faran les obres i que jo li dic que nosaltres com a Ajuntament ens comprometem a que llogarem el local. El problema és que necessita una inversió molt gran. Té un problema del sostre, tot i que no necessiten l'espai del primer pis, no és el lloc més adient, han de fer realment una inversió gran, no és una cosa que puguem fer, a pesar de que tothom s'ho ha agafat amb molta il·lusió, no és possible fer-ho amb rapidesa. I per això doncs, ja fa uns quants mesos, des d'Urbanisme, el regidor Josep Gelis comença a negociar amb una entitat bancària la compra d'aquest espai, d'aquest terreny. En aquí estem, jo aquest matí encara he parlat amb el conseller Comín i amb el director, amb el senyor David Elvira, especialment amb ell, però sí, segur ja, perquè també m'han trucat i n'han estat parlant, de que des de Girona, Miquel Carreras, la Sara Rodríguez, que és la professional, vull dir que fins ara parlant de càrrecs polítics, però vull dir també des de l'àmbit professional, en Nico i la Teia Anglada, que són els dirigents, els directors de l'àrea bàsica d'aquí, i estan absolutament abocats aquí en aquesta possibilitat, i en fi, en el que tinguem el terreny es tracta d'anar al Servei Català de la Salut, oferir-los, i que el Servei Català de la Salut amb el seu programa anual d'inversions vulgui fer-nos una àrea bàsica, cosa que diuen que sí, que han comprovat la bona feina que s'està fent a Sant Miquel, perquè realment la visita del conseller Comín va ser molt productiva, i hi havia gent assentada allà, parlar amb la gent, parlar amb la metgessa, amb la doctora, una gran doctora que tenim a Rosa Vila, la doctora Rosa Vila, una gran doctora que tenim a Sant Miquel i que fa una feina fantàstica, i que ella li va explicar-li molt bé la necessitat aquesta de que poguéssim, que si tinguéssim tan sols una mica d'espai més, no, hem de tenir una bona àrea bàsica, això lliga amb els nostres objectius quan vam decidir fer el PIAM, i jo crec que aquí ens en sortirem. No sé si serà en aquest mandat, però en aquest mandat segur, i si pot ser en aquest any segur, que ho haurem ofert el terreny ja en el Servei Català de la Salut, i espero que el departament, doncs, a mesura que puguin tenir les seves disponibilitats econòmiques, doncs, puguin començar a preveure què és el que volen fer. Molt important que el pressupost de la Generalitat sigui efectiu, molt important. Ara ens amenacen, ara que el tenim aprovat, ara ens amenacen que el portaran en el Tribunal Constitucional, i això és una tortura permanent, és una tortura. Però el dia a dia necessitem que el pressupost de la Generalitat estigui aprovat i que totes aquestes polítiques que estan definides, jo crec que no, ara poder dir un número que no és veritat i per tant l'agafin amb... Segur que en Lluís, el senyor Lluís Junqués, sap més que jo, però em penso que per sanitat doncs són gairebé 800 milions d'euros més que tenen, o potser una xifra una mica més elevada. Crec que per ensenyament són 500 milions d'euros més que tenen. Escolta, és que és molt important que tinguem això, perquè estem amb l'aigua al coll i resistint. Bé, doncs, si les coses van a millor i la Generalitat de Catalunya té més diners, jo estic segur que veurem aquesta àrea bàsica. A més, no sé si desvetllo un secret, però a més ens accediran gairebé segur l'entitat bancària, tota la resta de la parcel·la, que és molt gran, amb un tipus podem fer-hi.
Tota l'illa de davant, d'acord. Doncs tota l'illa de davant on podrem fer-hi, no, no serà propietat de l'Ajuntament perquè no tenim disponibilitat econòmica per comprar-ho, però ens la cediran allò gratuïtament sense pagar la contribució, com hem fet doncs, amb alguns parcs dels que en aquests moments estem gaudint en aquí a la ciutat. Tindrem tot aquest espai que també descongestionarem i jo crec que tot això és la línia aquesta que vàrem marcar amb el PIAM i que hem de seguir, que no ens hem de cansar i que no, i podem destinar-hi el que podem destinar-hi, però que si anem seguint millorarem molt el barri de Sant Miquel, que és, jo crec que la voluntat de tots, no és ni tan sols la voluntat de l'equip de govern, la voluntat de tots. Per tant, no sé si vol fer algun altre comentari o si no, doncs ho donaríem per aprovat.